Mondragón i les seves festes. Mondragón és un poble treballador que sap divertir-se i mantenir les seves tradicions. Les seves festes són una expressió de la seva personalitat, fruit de la vivència comunitària i del desig de compartir. La participació popular, la música, els balls, la gastronomia, múltiples expressions culturals i actes de tota índole per a totes les edats prenen els carrers durant les celebracions. Les festes majors són en honor de Sant Joan i tenen gust especial per les dates en què se celebren i l'ambient que es viu. S'inicien amb un pletòric dia en què els actes se succeeixen en presència multitudinària. Entre ells destaca Errementari d'Anxa, música i dansa pròpies de Mondragón que gaudeixen de gran arrelament. Les seves bandes de música, els seus dansaris i la comparsa recorren els carrers de la part vella al so d'aquesta preciosa i particular melodia, omplint de color i calor la vila. A la plaça, l'alcalde balla davant de la foguera de Sant Joan. A més, la pujada del Pollancre, la salve en honor del patró, la tamborinada amb més de 50 anys de celebració, la Dragó i Hanna, o sopar popular amb centenars de comensals, i nombroses actuacions copen els carrers, parcs i racons durant els dies de celebració. Una altra festa de gran participació és la Fira de Sant Tomàs. Se celebra cada 22 de desembre des de fa centenars d'anys. Els productes del mar són els protagonistes. Concursos i exhibicions d'hortalisses, fruites, bestiar... Moltes persones es vesteixen amb els típics vestits de baserritarra i participen de la gran oferta musical popular, de l'esport rural o de les exposicions d'artesania i bestiar. Un gran dinar popular, sessions de versolaris i un extraordinari ambient pels carrers de la vila omplen una jornada de tradició ancestral. Més recent, encara que no per això menys multitudinària, és la festa de Maritxo Cajoy. Des que el 1977 s'instaurés, cada primer divendres d'octubre es celebra l'homenatge als Chiquiteros. La seva patrona, la Verge del Rosari, coneguda popularment com Maritxo Cajoy, és l'epicentre de la festa. La vestimenta elegant és la nota més distintiva de la festa que atrau milers de persones. L'ambient a la vila és especial i això hi contribueix que el seu desenvolupament es redueix a una jornada. Però a Mondragón, les festes i tradicions no acaben aquí. Cal destacar les festes particulars dels seus barris i carrers en què els mondragonesos s'ajunten per compartir bones estones en quadrilla al voltant d'una bona taula o ballant. D'especial encant és la vigília de Santa Àgueda. Els cors recorren els barris, els masos i els carrers de Mondragón cantant les cobles tradicionals i recaptant diners i gènere per a fins socials. També el dia de Sant Nicolau, dia 6 de desembre, és una jornada entranyable, sobretot per als més petits, que en cantar la cançó de Sant Nicolau reben a tort i a dret, des de balcons i finestres, caramels, nous, castanyes i fins i tot diners. Repartides durant tot l'any, aquestes festes i tradicions parlen d'un poble que sap compaginar la seva laboriositat amb el bon humor i la participació popular en actes que simbolitzen la seva forma de ser.